Soc en Jordi Vilà, et dono la benvinguda al meu canal. Si és la primera vegada que vens, voldria que et sentissis com a casa teva. Si ja has vingut altres vegades, hola de nou. En un vídeo anterior et vaig explicar la teoria que envolta el concepte de Tantien, especialment en el Qigong, la medicina i el taoisme. Si no l'has vist, posa pausa, clica aquesta tarja i mira't el vídeo. Després ja pots tornar aquí. En el vídeo d'avui voldria explicar algunes tècniques per aplicar els principis del Tantien a la pràctica del Qigong. Per fer-ho, ens centrarem en aquest diagrama, que mostra la interrelació entre els 3 Tantien principals, més 2 Tantiens extra que corresponen a la situació física del Malik i del Mingmen, la porta de la vida. Podríem pensar que aquests 2 centres són secundaris, però en realitat tenen una gran importància simbòlica en tot el procés meditatiu i de concentració. Parlem primer d'aquest Tantien frontal. Es correspon al Malik, que té la forma del símbol del yin i del yang i se relaciona amb el primer batec de la vida a través del cordó umbilical. Representa l'origen de l'energia adquirida després del naixement. La nostra necessitat d'aire i aliments comença just al moment en què es talla el cordó umbilical i perdem la connexió amb l'energia ancestral del nostre tronc familiar, passant a dependre de les energies postnatals. El Tantien posterior coincideix amb la zona del Mingmen, la porta de la vida, centre energètic localitzat a la columna lumbar, al voltant de les vèrtebres directament oposades al Malik. Aquesta zona està situada entre els 2 ronyons, els quals simbolitzen el yin i el yang separats. Aquest centre era considerat tant pels taoistes com pels practicants de la medicina com a font de l'energia original, el potencial vital que s'ha anat transmetent a través de generacions fins a arribar a nosaltres, que en els textos antics porta el nom d'energia prenatal. Si tornem al diagrama podem veure que hi ha una relació horitzontal entre el Tantien frontal i el dorsal. L'energia postnatal, adquirida, del Malik passa per al Tantien mig i arriba al Mingmen, nodrint l'energia prenatal que ja tenim al nostre interior. Per altra banda, l'energia del Mingmen anirà endavant creuant el Tantien mig per a convertir-se en la força motriu de totes les activitats materials del nostre cos. Aquest moviment energètic endavant i enrere entre el Malik i la porta de la vida ve representat en les antigues il·lustracions taoistes amb l'imatge d'un bou llaurant un camp. Però podem veure que també hi ha una relació vertical entre els 3 Tantiens principals. La concentració mental del Tantien superior ha de baixar cap al Tantien mig per tal d'eliminar qualsevol pensament aleatori que ens pugui distreure. L'energia del Tantien mig es mesclarà amb els fluids corporals i baixarà cap al Tantien inferior per tal de generar essència, el potencial energètic més dens, més material del cos. Només quan l'essència sigui plena i estigui vitalitzada podrà pujar en l'aire a través del Mingmen i el canal yang de l'esquena per evaporar-se i transformar-se en l'energia Qi. Finalment, aquesta energia sublimada arribarà al Tantien superior, calmant la ment i portant les funcions psíquiques a un estat de descans i de puresa profuns. Els 3 Tantien principals queden units per un flux energètic que els travessa per als seus pols i que els unifica. Aquesta línia porta el nom de línia de Qi central o canal central. L'alquímia taoista es basa en 4 fases que van sublimant i purificant l'energia interna seguint un procés molt codificat i que es reuneix en el següent poema. Lian Qing Hua Qi, Lian Qi Hua Shen, Lian Shen Huan Xu, Lian Xu He Dao, que podem traduir com a fondre l'essència per transmutar-la en energia, fondre l'energia per transmutar-la en pura concentració, en Shen, en esperit, fondre el Shen per a retornar a la buidor i fondre la buidor per a unir-se al Tao. Les primeres 3 fases tenen una base física, però l'última és una experiència transpersonal que no té lloc a cap localització real. De manera més tècnica podríem dir que l'essència Qian, el Tantien inferior, és la base amb la que practicar. L'energia Qi, el Tantien mig, és la força motriu. I la concentració mental actua com a mestra i directora al Tantien superior. La sensació clau i la manera de treballar cada Tantien és diferent. El gran mestre de les tradicions budista i taoista Nan Huaiqian classificava les sensacions a cada Tantien de la següent manera. El Tantien inferior, força. El Tantien mig, escalfor. El Tantien superior, llum. I especificava que el Qi del Tantien mig és una funció vital, la Jing o essència del Tantien inferior és una força vital i el Shen o psiquisme del Tantien superior és una llum vital. A partir d'aquesta definició senzilla ja podem establir una base de pràctica correcta per a cada Tantien.
Començarem per al tantien inferior, que representa el foc del fòrum dels alquimistes. Si el foc no arriba a la temperatura adequada, les matèries alquímiques, en el nostre cas Jing, Qi, Shen o cos, energia i ment, no es podran transformar. Aquest tantien simbolitza el pas de la infantesa a la pubertat, quan l'energia sexual comença a tenir un pes important dins la vida dels éssers humans. Atenció! Per tal de practicar el Qigong per a qualsevol dels 3 tantien, en primer lloc cal tranquil·litzar la ment. Després, relaxar el cos, com si no tinguéssim músculs, ni ossos, ni extremitats. Busquem harmonitzar 3 aspectes vitals. Sung, la relaxació física. Qiang, la tranquil·litat mental. Zheran, la naturalitat, l'espontaneïtat. Caldrà també completar els requisits bàsics de la postura corporal. Per tal de fer un repàs dels punts principals del control del cos i les extremitats, pots estudiar el que expliquem en aquesta col·lecció de vídeos. A més dels requisits globals per la pràctica dels 3 tantiens en general, per tal de poder cultivar l'energia al tantien inferior, serà necessari reunir els 3 sentits dins aquest centre energètic. Els 3 sentits són la mirada, l'oïda i la intenció. En primer lloc, pensem que podem veure el tantien inferior. Fem servir la visió interna per a visualitzar serenament una esfera que se superposa a la zona de la pròstata o el coll de l'úter. Aïllem els nostres sentits del món exterior i contemplem de manera molt relaxada, tranquil·la i sense cap esforç, l'esfera energètica. Oblidem de manera conscient el significat de tot allò que veiem al món exterior i amb la ment imaginem que ens submergim en un oceà profund i fosc, situat a la zona profunda del pubis, i dins aquest mar busquem una esfera brillant i pura, com la lluna. El segon pas és pensar que podem escoltar el tantien inferior. Parem l'oïda com per escoltar l'eco de la nostra respiració dins del tantien inferior. No parem atenció a tot allò que sentim amb els oïdes. Ens aïllem de tots els estímuls externs que puguin entrar per l'orella. Finalment, pensem que podem sentir el tantien inferior. Pensem que obrim una llum, que engeguem un foc. Sentim la seva escalfor, el poder que hi emana. Passarem uns minuts en aquest estat de quietud física, però d'activitat mental. Quan més temps, més clar l'efecte d'aquesta meditació, i cada persona ha de trobar el seu ritme i el temps necessari per despertar la sensació d'energia vital. Quan sentim una sensació de pes, escalfor o vibració al tantien inferior, obrim els braços de manera rodona i lenta, com per a recollir energia de l'entorn, de l'aire, les plantes, el sol, les flors, i acostem aquesta bola d'energia a la zona pelviana, fent-la entrar a través dels genitals dins el tantien inferior. Simultàniament, inspirem suaument i fem una contracció en l'aire del perineu, els genitals i l'anus. Després, anem tancant els braços per tal de retornar a la postura inicial mentre traiem l'aire silenciosament i relaxem tot el sòl pelvià. Repetirem moltes vegades fins a sentir una sensació de força, poder i vitalitat a l'interior de la pelvis. El tantien mig és una visió simbòlica de la primera cèl·lula mare, del potencial vital que, al moment de la concepció, treballarà per a crear-nos com éssers humans. La pràctica del tantien mig segueix el mateix patró, però la intenció és diferent. Portem els 3 sentits al tantien mig. Primer, pensem que podem veure el tantien. Busquem al nostre interior una esfera brillant, com el sol. Imaginem el seu color, la seva forma, la seva mida. Seguidament, pensem que podem escoltar el tantien. Parem l'oïda com per escoltar el subtil xiulet del foc del sol, de com crepita. I després pensem que podem sentir el tantien. Sentim l'escalfor del sol, el poder que sorgeix del seu interior. Els antics mestres anomenaven aquesta etapa com baixar el cor a dins del pou, frase que mostra de manera molt acurada la sensació que es pot sentir. Després de passar un temps en aquesta postura estàtica, l'ideal estaria entre 20 minuts o més fins a una hora, separem els braços fent un gran cercle i ens obrim a l'energia de l'entorn, introduint-la dins el tantien mig a través del melic mentre inspirem. Amb una contracció subtil i relaxada de la paret abdominal, anem acostant el melic cap al mingmen. Seguidament relaxem tot el cos i, traient aire, deixem que el melic retorni espontàniament a la seva posició mentre els braços es van tancant per tal de tornar a la postura original.
Aquest gest mecànic s'ha de repetir moltes vegades fins a arribar a tenir la sensació que la temperatura a la zona de l'abdomen experimenta un augment i, de vegades, el cos sencer pot percebre aquest augment de temperatura arribant a suar. La idea darrere aquesta respiració és unir l'energia postnatal del malic i l'energia prenatal del Mingmen i fer que ambdues es trobin en una abraçada ben amorosa a l'espai central que és el Tantien mig, el qual rebrà la quinta essència d'ambdues energies. El tercer tantien a treballar és el tantien superior, que es localitza al tàlam, al centre del cervell. Aquest tantien se relaciona simbòlicament amb el tancament de la fontanel·la i, per tant, amb l'abandó dels processos instintius i l'adopció de costums i hàbits socials. Si el tantien inferior ensenia amb el foc i el tantien mig escalfava amb les medicines, el tantien superior només hi puja el resplendor d'aquest foc simbòlic, d'aquesta transmutació alquímica de les energies del cos. Per a concentrar-nos en el tantien superior hi portem els tres sentits. En primer lloc, pensem que podem veure el tantien superior dins el nostre cervell. Busquem al nostre interior una esfera brillant, transparent, puríssima, delicada com una bombolla de sabó. Visualitzem el seu reflex, la seva mida, la seva subtilesa. Després, pensem que podem escoltar el tantien. Parem l'oïda i escoltem el silenci que hi ha a l'interior de l'esfera transparent comparat amb el soroll dels pensaments que passen per la nostra ment. Ens concentrem per sentir aquest oasi de quietud i silenci. Seguidament expandim els braços de manera rodona, com si tot el nostre cos fos una gran esfera, i simultàniament enviem la mirada al més lluny possible, cap a l'infinit. Relaxant tot el cos i baixant lleugerament al centre de gravetat, acostem els braços cap a nosaltres i imaginem una esfera d'energia natural que ve de molt lluny i que introduïm dins el cervell a través del punt de Tzu Chiao, corresponent al tercer ull de les tradicions orientals. El detall més important és fer que la mirada retorni cap a nosaltres quan tanquem els braços. L'èxit de la pràctica depèn d'aquesta acció d'allunyar i retornar la mirada. L'antic llibre taoista titulat El secret de la flor d'or diu que tot el mecanisme de la pràctica depèn dels ulls. Repetirem unes quantes vegades, sense forçar les repeticions i escoltant les reaccions del cos. Però el Qigong d'alquímia taoista no es tracta només de memoritzar uns quants moviments més o menys exòtics. Ens serà necessari practicar des de la sensació, imaginant que l'espai en què ens movem és com un oceà d'energia, un mar de Qi. Aquesta energia també és dins de nosaltres i hi vivim contínuament. Ens hem d'oblidar de nosaltres mateixos, de què o qui som. No ens considerem macos ni llets, ni bons ni dolents. No estem sants ni malalts, sinó que ens endinsem en l'oblit del propi jo, de la pròpia existència. En aquest instant fugisser, que copsem només per uns instants, sentim l'espai i el temps de manera diferent. Entrem en un estat harmònic i unificat, com si penetréssim en un altre univers. En el taoisme, aquest estat s'anomena Huanghu. Huanghu vol dir obscur i nebulós. Parlant del Tao, Lao Tzu diu: és la forma d'allò que no té forma, l'imatge d'allò que no és. Per això se l'anomena obscur i nebulós. Entrant en aquest estat de Huanghu, podem sentir com les barreres que ens separen de l'univers van caient una a una i sentirem una unificació absoluta. Que tinguis molt bona pràctica. Gràcies per invertir part del teu temps acompanyant-me i espero que ens veiem ben aviat.